Nosaltres el que hem d'aprendre és això, tenir un molt bon resultat a Madrid, ser la primera força política a Catalunya i, per tant, fer-nos respectar. Abans ho ha dit algú. Sobretot, el nostre objectiu és salvar la nostra dignitat i que ens deguin i que ens donin el respecte que reclamem. I si no tenim un molt bon resultat, no ens el tindran aquest respecte. Tinguem la mirada llarga de cara al futur. I tenir la mirada llarga vol dir que s'entengui que si és, sembla bastant inevitable que hi hagi un PP amb una majoria molt forta a Madrid, aleshores, més que mai, necessitem una Convergència i Unió forta i decisiva a Catalunya per defensar allò que es deia, la identitat, la llengua, la immersió lingüística, el pacte fiscal, el respecte al nostre país i la dignitat del conjunt dels catalans. Necessitem una Convergència i Unió forta en aquest sentit. Ara és l'hora de fer pinya. És l'hora de fer pinya al costat de la força política de casa, de la força política nacionalista, de l'única que tindrà. I tenim sempre les mans lliures per defensar el progrés econòmic, social i nacional del nostre país, del país que ens estimem, de la nació catalana. Ja he dit abans i ho repeteixo, la nostra força sou vosaltres, alcaldes i regidors. Si us plau, aquesta setmana al carrer tothom, no en tenim d'altra de força. Només amb vosaltres podrem guanyar les eleccions. I necessitem guanyar-les, necessitem la vostra força. Pensant amb el cap, com deia abans, qui pot defensar millor els interessos de Catalunya? Pensant amb el cor, quina força de casa defensarà la identitat i la llengua catalana? I pensant en la butxaca, el pacte fiscal el necessitem en línia d'allò que dèiem del dret a decidir els nostres impostos i què volem gastar i com ho volem gastar. Tothom catalanista que tingui clar que l'única opció catalanista que tindrà Escó a Madrid només serà Convergència i Unió. Per tant, és l'hora de concentrar el vot en les mans de l'única força política catalanista, en les mans de Convergència i Unió. No els defraudarem que ens facin confiança i veuran com ens en recordarem que tenim vots que no són nostres, que ens comprometen encara més a defensar, com he dit abans, el progrés econòmic, social i nacional de Catalunya. Visca Catalunya!